El tramvia elèctric va ser el primer transport públic que va circular per Palma i enguany precisament es compleixen 100 anys d'aquesta fita. Per això, aquest tramvia, cedit pel ferrocarril de Sóller, serà el pati de la Misericòrdia per contar la seva història amb una exposició a l'interior. El centenari del transport públic de Palma es segueix commemorant amb diferents actes. La presidenta del govern, Francina Armengol, ha advocat per un sistema de transport públic sostenible a totes les Balears. Per part seva, l'alcalde de Palma, José Ilà, ha recordat que l'Ajuntament té present la renovació de la flota de vehicles públics de ciutat.